Muy buenas tardes, bienvenidos a Majestad Televisión, bienvenidos a vuestra casa. 454 días después volvemos a un programa en directo, volvemos a este nuevo estudio de Majestad Televisión, que contamos con varios platós. Un avance tecnológico que nos ha dado este impasse de la pandemia, que también nos ha quitado muchísimo, muchísimo en información, muchísimo en estar con la gente, en estar más cerca, en poder informaros desde Majestad Televisión. Hoy empezamos una nueva época que empieza con este nuevo programa que es La Lupa, donde vas a poner el foco en los problemas, en las cuestiones más importantes de la política nacional, autonómica y local. Para ello, en este prólogo, porque no podíamos tener un inicio sin un prólogo donde enseñar un poquito qué es La Lupa, hemos decidido tener, para cerrar un poco el círculo, porque hace 454 días lo cerramos con la alcaldesa de Benicarló, en unas fallas que desgraciadamente nos hicieron. Hoy tenemos al alcalde de Vinaròs, intentando cerrar ese círculo que hablaba antes. Así que, Guillem Alsina, muy buenas. Hola, buenas tardes. Primero, gracias por acompañarnos, pues, a ser el que inaugura este nuevo plató, este nuevo, esta nueva mesa, que la verdad que ha quedado muy, muy, muy chula. Primero, ¿qué te parece lo que han montado aquí los compañeros? Bueno, la verdad que antes de empezar, parar en Valencia, sí, abans de començar, a Maestrat pegant una visita a lo que són els nous platós de Maestrat TV amb Ximo. La veritat que us ha quedat un nou local espectacular, que la veritat que teníem ganes ja també de començar una miqueta en el que és la normalitat de les tertúlies i també de les entrevistes, perquè com comentaves abans, hem estat 15 mesos, o portem 15 mesos, que la veritat que la qüestió de la pandèmia ens ha afectat de manera molt important i per tant això, enhorabona per com heu deixat aquest estudi i endavant i que vagi tot molt bé, molta sort, perquè crec que és molt necessari que els mitjans de comunicació poguéssim nosaltres i també la gent de la societat civil tinguin les ferramentes per a poder explicar el que se fa a diari i també contrastar el que és el dia a dia i poder explicar el que la societat i nosaltres com a classe política pues, també portem realitzant, en aquest cas, a la ciutat de Vinaròs. Pues has empezado el día perfecto para enseñar lo que es La Lupa. Al final La Lupa va a ser un programa en el cual no nos vamos a morder la lengua, ninguno de los que estemos en la mesa, vamos a dejar todos los temas blanco sobre negro, bien claro, y al final saber lo que la gente quiere. Como te he contado antes de empezar, no sabes los temas, sí que te he dicho que tenía muchos y muy variados, de hecho tengo así a bote pronto 22 temas que hablar. Son temas que la gente demanda, son gente que a través de grupos de WhatsApp en este caso, porque ha sido una cosa bastante rápida, porque de la entrevista a cuando hemos quedado ha sido un día, en 24 horas no ha dado tiempo tampoco a hacer ninguna encuesta ni preguntar a la gente, pero sí, pues aprovechando un poco esos amigos que tienes, esa gente conocida, hemos planteado temas que la gente quiera saber. Entonces tengo 22 temas, no sé por dónde quieres empezar, pero si quieres vamos un poquito a lo más actual. Estamos a 10 de junio, estamos a un paso de las fiestas de Vinaròs, unas fiestas que parece que se van a poder llevar a cabo con unos ciertos reglamentos y protocolos, así que cuéntame un poco cómo está el tema. La verdad que lo que es la festa de Sant Joan i Sant Pere es ho van plantejar molt seriosament i que fem el 2021, tirem cap endavant, vam estar mirant les normatives, la veritat que seran unes festes que la gent a lo que estem acostumbrats no tindrà res a veure, tenim el que són dos escenaris en carpes, on estava el Mesón de la Tapa, allí posarem el que és l'escenari per a fer espectacles per als xiquets, per als més menuts, i després tindrem el que és la carpa de festes al port, on sí que se faran orquestes i actuacions, però sempre de manera assentada, en aforo controlat i sense vendre begudes alcohòliques. Llavors, el que és el format que havíem viscut tota la vida de Sant Joan i Sant Pere, doncs, poquet a poquet la intenció és anar recuperant aquesta certa normalitat, però sí que la gent que se conscient que són unes festes de transició que hem volgut nosaltres començar perquè creiem que era molt important també per a tota la gent, que, doncs, sobretot dames, cavallers, tota la indústria que viu també al voltant d'aquestes festes de Sant Joan i Sant Pere, la mateixa hostaleria, doncs, la veritat que consideràvem que era necessari començar una altra vegada a reprendre el pols d'aquesta, de la nostra normalitat que tenim a l'estiu. Són les primeres festes patronals que se celebraran, se pot dir, gairebé en tota la província. Ens sentim també una mica prova pilot de veure de què passarà i com ho gestionem i, per tant, ho agafem amb moltíssima responsabilitat, amb moltes ganes, però també amb la pressió aquesta de voler fer les coses bé i que surti tot correctament. Son un poco similares en concepto, por lo que he ido leyendo, lo que he ido viendo, en tema de actos, en cómo se está planteando las fiestas, un poco más culturales.
son un poco similares a las que hizo el año pasado Benicarló, probablemente, ¿no? Así más espectáculo sentado. Correcte, tot és l'aforament. Estem parlant de que a la carpa de festes l'última previsió que vam fer, l'últim plano que vam tindre damunt de la taula després d'haver passat per el que és l'enginyer, ens quedarà un aforament de 700 butaques, tota la gent sentada. També tenim el que era el mesón de la tapa, també que estarà al voltant d'unes 300 persones que poden també estar sentades. I per tant, el que és el format, sobretot el que seran les actuacions, les orquestes, els grups, perquè també venen grups per a la gent més jove, per al segon cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, doncs també hem volgut portar una cosa més potenta per a que la gent jove pugui gaudir, però està clar que no serà el mateix, ni molt menys de veure un grup que t'invitarà a aixecar-te de la cadira i ballar, doncs tindràs que estar aguantant sense doncs, beure una cerveseta o un cubata, la veritat, doncs, sentat, mirant, no? Hem de ser molt conscients de en quina situació ens trobem, per ara té que primar el que és la seguretat sanitària. Nosaltres tots els controls d'aforament, de temperatura, de gels, tot això estarà garantit al 100%, i per tant el que volem fer és començar una altra vegada, però sempre amb totes les garanties sanitàries i en tots els protocols que ens marquen, en aquest cas la Generalitat Valenciana, aplicats al 100%. Hablando de fiestas y adelantando un poco el calendario, queda la duda, ¿no? También, Carnaval 2020, se supone, esperemos, que la gran mayoría de la población está vacunada. A prácticamente 7 meses, 8 meses vista, porque al final el carnaval es muy pronto al año, ¿se hace ya una previsión de lo que podría o no podría hacerse a nivel de si estuviéramos el 70% o 80% vacunados, como dicen, al final de año? No ho sabem. La veritat que ara mateix el que són les rues, els passacalles que diuen no se poden realitzar, d'aquí a allí veurem a veure quines condicionants ens posen damunt de la taula, en aquest cas les autoritats sanitàries, per a poder tindre l'opció de celebrar. Nosaltres, jo que soc de la comparsa 2011, la Junta ja està treballant cara al Carnaval del 2022 en la previsió de que es pugui fer alguna qüestió. S'està parlant, en aquest cas, que nosaltres tenim el rei per a preparar el traje, s'està preparant també la carrossa. Poquet a poquet estem intentant tindre-ho tot preparat per si a cas el que són, en aquest cas, la gent de Valenciana ens digui, escolteu, podeu fer d'una manera controlada una petita desfilada, doncs nosaltres ja tindrem tota aquesta previsió, però a hores d'ara encara és massa pront. 7 mesos vista, avui en dia que anem a setmana, la veritat que és quasi gairebé impossible. Con esta situació que pràcticament cada 15 dies tenim unes noves restriccions o tenim una nova normalidad, al final entendemos que es muy complicado, pero como es un tema que también, hablando que ya fiesta se mueve, gente de carnaval que dice, ostras, si se mueven las fiestas, a lo mejor también se puede mover carnaval. La nostra intenció és la mínima que es pugui, sempre en el que són les previsions i les restriccions sanitàries al 100% aplicades, tot el que ens deixen fer se farà, però al 100%. Nosaltres ja va ser complicat. Vam tindre la sort de poder celebrar el del 2020, perquè poc després ens van tancar tots a casa. El del 2021 va ser, la veritat, que dur, sent les èpoques de carnaval i estar a casa tots tancats. Sí que es va fer el vídeo recordant, però la veritat que es fa dur, no és només per a carnaval, tota la gent que ja porta 2 anys sense falles, també imagina tot el món faller per a Benicarló, per a València, el que suposa per a una persona que viu les festes com si foren seves. Nosaltres, a el que és l'equip de govern i el que és el consistori, hi ha molta gent de carnaval i a la mínima que les autoritats sanitàries ens deixen, ens tirarem de cap a poder celebrar sempre amb el que és les garanties sanitàries i de seguretat al 100% aplicades. Estamos en un mes en el qual viene el turismo, empieza a moverse. Esto sí que es un verano 2.0 en cuanto a COVID, porque ya tenemos la primera experiencia el año pasado, el tema de las playas seguras, los acotamientos, un poquito cómo se fue marcando durante el año pasado la época estival. Para este año, el tema del turismo en tiempos de COVID, lo llamamos así, ¿cómo ha evolucionado? ¿Vamos a ver los mismos protocolos y sistemas del año pasado? ¿Se amplían? ¿Hay cosas nuevas? ¿Se varía un poco? Aquest any comencem una altra vegada a reprendre una mica la normalitat, hem recuperat els xiringuitos, recuperem el paddle surf, les hamaques, que poquet a poquet tot el que són els serveis de platja ho hem recuperat, hem volgut fer-ho d'aquesta manera. També es posaran aquelles casetes vestidors que es van deixar, en aquest cas, Turisme Generalitat Valenciana. La veritat que tenim ganes de reprendre, sí que el que és la sectorització de les platges se manté, en
les piruletes aquelles que marcaven els números per a sectoritzar, les 17 persones que en aquest cas es va anunciar aquesta setmana per part del president Ximo Puig que tornaran a estar a disposició de l'Ajuntament per a fer aquests controls i la vigilància de que les normatives se complisquen i per tant intentem que... Nosaltres tenim sort, entre cometes, perquè l'any passat, en plena pandèmia de Covid, el que és l'afluència de turisme a nosaltres apenes es va baixar, vam estar al voltant d'un 80% al final de l'ocupació mitjana en tot l'estiu i aquest any la previsió és que anéssim a més. La veritat que els caps de setmana que podem veure una vegada s'ha obert el que és la restricció en les altres comunitats en Catalunya, la veritat que l'afluència cada cap de setmana, divendres, dissabte, la veritat que és espectacular com està tots els dies, el passeig, els restaurants, les terrasses, que tens una feinada per a trobar una taula i per tant s'espera i la previsió que tenim és que sigui un molt bon estiu. Para el tema de meses de cenar, avisamos a la gente que llame para reservar, porque a mí me ha pasado las últimas dos semanas justo lo mismo, que como vayas un poquito justo de tiempo para comer a las 12, bajo el paseo a las 12, ya pregunto y dicen, imposible. Y como le preguntes para cenar, te dicen, pues si no reservas, tampoco te lo aseguro. Sí, o sea, poco consejo también, ¿no? Que la gente sea un poco previsora también por el tema de la hostelería, que es un sector que lo está pasando muy mal todo este tiempo. Sí, sí, la verdad que el que és l'aforament, poquet a poquet han anat recuperant el que és la capacitat de tindre el 100% en terrassa, ara estan el 50% en interior. Nosaltres des de l'Ajuntament en tot moment se'ns va ajudar, primer en el que és l'excepció de pagament de tasses durant l'any, bàsicament des que va començar la pandèmia ho vam aplicar, portem 15 mesos, ara s'ha allargat fins a final del 2020, del 2021 d'aquest any i per tant tot el que han pogut ajudar-los se'ls ha ajudat, també el que és el pla resistit de la Generalitat Valenciana també se'ls ha ajudat directament per part de, en aquest cas de la Generalitat, en els 1.500-2.000 euros que se'ls ha dotat a cada autònom, en aquest cas una microempresa no més gran de 10 treballadors, doncs també han pogut agafar aquestes ajudes i per tant nosaltres la qüestió és i la voluntat que en tot moment és ajudar a un sector que és dels que més ha patit, en aquest cas l'hostaleria juntament amb comerç. I aquí sí que voldria destacar la figura del regidor de turisme, de Marc Albella, perquè les campanyes que s'ha fet en tot moment del Vinaròs per Emportar se van volcar perquè la gent, els restaurants, poguessin tindre l'opció a través d'una pàgina web perquè la gent que hi si portés el que és el producte cap a casa i el consumís. S'ha intentat fer moltíssimes activitats i moltíssimes propostes perquè l'hostaleria tingués alguna més on agafar-se per no veure's abocades al tancament del negoci. Bé, nosaltres creiem que s'ha fet una feina. Està clar que no haurà pogut ser el més ràpid o el ràpid que la gent hagués necessitat, però sí que hem estat intentant treballar d'una manera que al final s'ha vist que ha sigut bastant efectiva. En un moment, ara passarem un poc a analitzar com ha sigut aquesta gestió de la pandèmia per part de l'Ajuntament, però hay que entender que al final, quan llega una cosa excepcional com és el tema del Covid, no se acumula un problema, com pot ser un problema diario que pot entrar en l'Ajuntament, sinó que s'acumulen mil problemes, requieren mil soluciones y requieren también de mucho tiempo de estudiar, de saber, porque a veces por intentar hacer algo rápido sale una chapuza, ¿no? Sí, sí, no, la veritat que nosaltres en este cas tenim la sort de comptar amb molts bons tècnics a l'Ajuntament, en tot moment han estat molt assessorats perquè clar, la voluntat és anem a ajudar. Clar, sempre els tècnics tenen, escolta, que després pots tindre unes conseqüències, se pot solapar en altres ajudes que vinguin més importants de la Generalitat i si es donen, doncs, la gent no podrà. Hem estat molt ben tutorats en tot moment en aquest cas. Sí que la pandèmia ha estat, com comentaves, en un autèntic tsunami. El març-abril del 2020 va ser un tren que es va passar per sobre. Vam tindre que gestionar-ho de la manera, la veritat que ningú estàvem preparats per tindre una pandèmia a sobre de les nostres mans i damunt tindre que gestionar la responsabilitat que tot implica. I penso que la gestió que es va fer des de l'Ajuntament de Vinaròs va ser molt acertada, gràcies també en moltíssima part als tècnics que comentava abans, tant de serveis socials, policia local, brigada municipal, en aquest cas també tesoreria, intervenció, a l'hora d'avançar tot el tema dels pagaments de les factures pendents perquè la gent tinguera liquidez. S'ha de fer una molt bona feina, s'està realitzant una molt bona feina i crec que la gent, així també uns altres més, que a diferència d'altres poblacions que s'ha vist o altres ciutats més grans, inclús que Vinaròs, que el que és la gestió que s'ha fet de la pandèmia sanitària ha estat, crec que, prou acertada per part de la Corporació Municipal. ¿Cuánto dormía el alcalde de Vinaròs antes de la pandèmia? ¿Antes? Antes, no sé, jo el que...
La gent me podrà veure que pesava 12 quilos més abans de la pandèmia. La veritat que en aquests 15 mesos ha estat una voràgine d'autèntica locura. Hi ha hagut dies de patir bastant, perquè sobretot no primers, els dos primers mesos van ser la qüestió de l'hospital, pues, que no tenien EPIs, també el factor que veies, no? Que entrava el que és el virus a les residències i tota la malesa que va fer la gent major. Hosti, això, la veritat que te lleva la son, te preocupa moltíssim. I després, una vegada vam començar a tindre el que són els protocols establerts, la tercera ola que es va vindre i es va afectar moltíssim, va entrar a la residència, la veritat que va ser molt complicat, però gràcies a Déu en aquest cas se va saber gestionar, sempre també amb l'ajuda de bombers, de diputació, dels militars, que l'ajuda que ha estat des del govern de la Generalitat Valenciana, de la Diputació de Castelló, ha estat espectacular en matèria de servir-nos EPIs, d'ajudar-nos a fer les desinfeccions. Penso que també, en aquest cas, tota la gent del món sanitari, de l'Hospital Comarcal de Vinaròs, de l'ambulatori, ara mateix en el tema de les vacunes, s'han volcat i estan donant un exemple de professionalitat que la gent aquí. Sempre posem el mateix exemple, no? Que a l'abril tots sortíem a les 8 de la tarda a aplaudir als nostres sanitaris, als nostres professionals, i una vegada s'ha superat el que és la pandèmia, tots són queixes, tots són reprimendes, de que si les llistes d'espera, pues hi ha que ser conscients que si abans hi havia llista d'espera, pues imagina't en un retard d'un parón de 15 mesos com està actualment el que és la sanitat. Els nostres professionals, en aquest cas sanitaris, fan més del que poden. Ara mateix estan treballant inclús per les tardes per eixugar aquestes llistes d'espera i, per tant, l'únic que la gent té que tenir una mica de perspectiva d'on venim, com estem i així. De la mateixa manera que es vam agrair aquella feina que vam fer en plena pandèmia, tenim que continuar agraint-los tota la tasca que estan fent i estan realitzant, perquè crec que és un model a seguir, el tema de la vacunació, com s'està portant a terme. És només el muntatge que vam fer aquí al pavelló poliesportiu per a la prova pilot que vam fer en tota la qüestió de la gent del món de l'educació. Després s'ha extrapolat a altres poblacions i estem bé, que està funcionant d'una manera magnífica. Te voy a recomendar un artículo que se publicó en el periódico de Cataluña, que lo escribió un servidor, que ya dice sanitarios de héroes a villanos. Que habla exactamente de lo que estás diciendo tú ahora mismo, de cómo al principio todo el mundo aplaudía, lo teníamos como referentes, como héroes sin capa, y una vez nos dejaron salir, se nos olvidaban los héroes, las capas, y se nos olvidó que al final detrás de ese halo que habíamos puesto nosotros de casi santos, pasaron a ser los villanos de que no me llaman porque tengo una cita cuando se ha acumulado todo. Hablando también del hospital, ampliación, segundo centro de salud, importantísimo para la ciudad, ¿no? Sí, nosotros ya en este caso, no només la corporació que en este caso presidís jo, sinó que ja fa de molt de temps que se va cedir el que són els terrenys per a que en este cas la Generalitat Valenciana construís. No se va realitzar no cap gestió, sinó portar les gestions a bon port. Ara sembla ja que ho tenim, inclús ja va sortir fa una setmana o dues setmanes el mateix president Ximo Puig en el que és el pla d'infraestructures sanitàries ja ho va anunciar pel 2021-2023 que el centre de salut estava dotat en 5 milions d'euros i seria una realitat. L'ampliació de l'hospital de la mateixa manera, el que són les consultes externes, l'heliport, també que nosaltres portem molt de temps, molts d'anys també barallant, no se pot dir, en la Generalitat Valenciana per a que l'heliport ens el lleven de lo que és de l'escorxador municipal i el situen proper a lo que és l'hospital comarcal, perquè no té sentit que cada vegada que ve un helicòpter per agafar un pacient se tingui que tallar tot el que és l'avinguda Gilda Trucillo, tingui que pujar la policia, també la distància que hi ha des de la mateixa rotonda al centre sanitari, i per tant, la veritat que és una molt bona notícia. Nosaltres, la veritat que ens vam alegrar de veure aquest pla d'infraestructures i Vinaròs tindre, la veritat que una bona recompensa per a tindre i per a millorar tot el que és la infraestructura sanitària, i per tant, d'enhorabona. Nosaltres continuarem apretant, que és la nostra feina, i esperem que se porten a terme el més ràpid possible, perquè sobretot el que és la qüestió del segon centre de salut, el nou centre de salut, és indispensable per a el que és desatascar també tot el que són consultes externes d'algunes especialitats de l'hospital i poder baixar-les aquí al centre municipi, aquí a l'avinguda Leopoldo Querol, perquè crec que també aproximar-ho. Hi ha certes especialitats que tenen una molt bona cabuda en aquest nou centre de salut i esperem que comencen les obres el més aviat possible. No nos vamos a mover mucho de esa zona, porque al final la zona de Gilda Trucillo, que al final es una zona que para mucha gente está fuera del pueblo y no es así, residencia,
la ampliación del Riesgo Civil Plana. Se mueve de allí, si no tengo mal entendido, la Escuela de Educación Especial a donde estaba Jaume I, y Jaume I pasa a su ubicación actual. Muchísimas infraestructuras que cambian de lugar i que amplien, no? La veritat que és un repte. Nosaltres, primer que res, el Jaume I és la veritat que és l'obra, diguéssim, d'aquesta legislatura que tenia marcada en tots els colors de subratllats possibles. Tenia que sortir sí o sí. Crec que era el projecte de legislatura tindre el Jaume I realitzat, acabat, i que els nens, després de 14 anys, poguessin estrenar un col·legi digne. Que hi ha nens que han hecho toda l'educació primària en barracons. Sí, sí. Tota la vida escolar l'han fet en barracons. La veritat que és una situació lamentable. Quan es va dir que era una situació puntual, i hem vist que no va ser puntual, de més que els barracons són llogats. La gent avançana cada mes paga per tindre el que són els barracons allí, imagineu, no només a Vinaro, sinó a tota el País Valencià, tots els joves que han hagut de pagar de les casetes a les empreses, però això és la gestió que teníem de el que hem conegut abans, i per tant és una magnífica notícia el Jaume I, i a partir d'aquí han començat ja a moure totes les fitxes. El baixar el Centre Especial d'Educació, el Baix Maestrat, creiem que és una cosa també indispensable llevar-lo, perquè al final sembla que sempre el Centre Especial d'Educació s'havia amagat allí al costat de les vies del tren, i no té cap sentit avui en dia. Creiem que el que és la implicació que té que tindre la societat a l'hora de la normalització d'aquest Centre Especial d'Educació, que al final nosaltres amb Richard, que és el director del centre, la veritat que l'equip directiu que tenen, l'equip educatiu, és espectacular, totes les feines que fan per integrar, per a normalitzar aquest Centre Especial d'Educació, nosaltres ho tenim claríssim, que tenia que baixar aquí al centre del municipi i que sigués un altre col·le, un col·le més, i que així l'hem de tractar. I per tant estem fent tots els esforços possibles per això, per desubicar-lo i portar-lo al centre del municipi com un col·le més, com el sisè col·legi d'aquí de Vinaròs. Voy a romper una lanza también por la gente que trabaja en el Centro de Educación Especial, por lo que a mí me pertoca, que también mi pareja trabaja en un Centro de Educación Especial desde hace mucho tiempo, que al final son gente que trabaja mucho, muy duro, que su trabajo se ve poco recompensado y poco vistoso, y que al final hacen que estos niños que están allí, una, se integren, dos, que puedan tener un oficio cuando salgan de ahí, y tres, al final que sea visible, que al final hemos pasado de una época de unos años atrás, muchos años atrás, en lo cual era como un estigma que se escondía, y ahora tenemos que normalizarlo. Y al final, el normalizar, igual que muchos otros temas de la sociedad, ayuda a crecer, a entender y sobre todo a educar. Sí, sí, nosaltres és curiós i llamatiu, no? Que sempre parlant amb el director, amb Richard, quan jo la legislatura passada era regidor de serveis, vam aconseguir un conveni, una cosa que se fa en tots els instituts, sobretot en Vilaplana, també en Benicarló, aquí en el Leopoldo Querol, quan acaben la formació professional, els xiquets venen a fer pràctiques a lo que és la brigada, o busques tu a l'empresa jardineria, perquè la possibilitat que acaben de formar-se en aquest cas les 400 hores que tenen, els 4 mesos que tenen de pràctiques. La veritat que arribar i firmar un conveni amb xiquets de FP, del Centre Especial d'Educació, en aquest cas de jardineria, i que ens digueren que era la primera vegada que un alumne sortia a fer una pràctica a una empresa, que et quedaves una mica, ostres, que estem al 2018, saps? Que ha plogut moltíssim, la cosa no avança gens, i per tant ens sentim molt orgullosos. També ara s'està treballant a partir d'aquest moviment que nosaltres vam agafar i vam acceptar les pràctiques d'un xiquet del Centre Especial d'Educació que va acabar a l'FP de Jardineria. S'ha fet una plataforma molt, molt interessant, que el que busca també és agafar gent que surt del Centre Especial d'Educació i gent que té problemes per a trobar feina en normalitat, ajuntar-los també en empreses privades, es diu la plataforma, i jo també. La veritat que està l'Ajuntament de Pinyosco, l'Ajuntament de Benicarló i nosaltres, que és l'Ajuntament de Vinaròs, i també el que es busca és això, és integrar d'una manera efectiva, sobretot amb normalitat, i tindre la consideració que són xiquets que han de tindre les mateixes oportunitats com qualsevol altre quan acaben la formació professional. Nosaltres, en aquest cas, des de l'Ajuntament de Vinaròs, ho tenim molt assumit, i en tots els llocs de feina que es poden assumir, en aquest cas, es firmen tots els convenis, es ajuda perquè la integració sigui 100% efectiva. Bajamos un poquito a la parte ya más dura de la entrevista. Tengo varios temas, pero uno es sencillo, es rápido, porque yo, por ejemplo, sí que lo he leído, sí que lo he visto, pero igualmente me ha hecho gracia, igual que mucha gente que me ha dicho,
de quién es la medalla de la residencia, porque al final uno se ha puesto, digamos, yo lo empecé, yo lo progresé, yo lo acabé, y al final creo que es una gestión conjunta, se debería de poner una medalla global, ¿no? Correcto, yo no penso i no concebisso que el que és la gestió municipal com a medalles. La veritat que hi ha projectes que nosaltres acabem que van començar la legislatura passada o l'anterior i veure, la veritat que és una qüestió de l'Ajuntament. No, al final, el que no és normal que nosaltres comencéssim un projecte i que vingui la legislatura que ve un altre equip de govern, un altre color, i que el paralitzi, perquè este no és el meu projecte. Lo normal i lo lògic és que tu agafes les herències positives i les agafes i les acabes de desenvolupar. I la residència, com no, aquí recordem què va passar, es va començar en el Plan Zapatero amb l'alcalde Jordi Romeu, que va ser el que va començar en tota la implementació de lo que és el centre de dia. Després va passar en Juan Bautista Juan del Partit Popular, va ser la gestió per a posar en marxa el que és el centre de dia. Després en Enric Pla, la legislatura passada, que estàvem nosaltres també, doncs va ser tota la qüestió d'assegurar-se les places per a posar en funcionament la residència, i nosaltres aquesta legislatura hem pogut construir o finalitzar la construcció de la residència. Per tant, és una qüestió global, coral, se pot dir, de molts equips de govern, del Partit Socialista, del Partit Popular, de tots som vinadors, en aquest cas, de Podem, i nosaltres hem acabat el cercle una altra vegada en el Partit Socialista. Al final, és una qüestió conjunta, és un projecte de ciutat, no és un projecte d'un sol equip de govern, sinó que és un projecte de ciutat, i al final nosaltres... Jo sempre ho dic, que el tema de les medalles, no ho sé, no és una manera de fer política que crec que és antiga, és de la gent que no se lleva, no ho sé, l'estigma de... Jo considero que quan tu estàs dins d'una alcaldia, no, sí que inevitablement és que mira pel teu partit, però al final representes els 28.000 i escaig que tenim nosaltres de ciutadans i vinadors. A tu te paguen per agafar els millors projectes de Vinaròs, desenvolupar-los, ja siguin fets per socialistes, per populars o per de Podemos. Per tant, això de les medalles, la veritat que per mi considero una tonteria, que no crec que tingui ningú tipus de recorregut, perquè nosaltres començarem ara projectes que segurament a la legislatura que ve estiguéssim nosaltres o estiguen nosaltres, els acabaran, i de qui serà la medalla? Meua, de l'alcalde posterior? La veritat que serà una medalla per a la ciutat de Vinaròs. I en aquest cas és el que ho té que disfrutar. En aquest, la residència, el que disfrutaran serà la gent major de Vinaròs i la gent major de la comarca, que la veritat que ens feia falta moltíssim aquesta residència. Són 145 places, 85 públiques, i per tant estem d'enhorabona. I la medalla, la veritat que l'agafe qui l'agafe i que se la penge, i que si en això dormim millor, doncs tot apareix. La veritat que nosaltres dormim bé, perquè la residència és una realitat, i per tant aquí está, y que la gente, la nuestra, la gente mayor, ya la puede disfrutar. Calentamos un poquito más el tema. Cercanías. ¿Qué ha pasado con los cercanías? Al final la sensación de que se nos dio algo, que tuvimos el caramelo en la boca, y cuando llegó el tema del COVID es como, ostras, me han quitado lo que me habían dado. ¿Cómo queda? ¿Qué soluciones se están dando? ¿O qué justificación ha dado tanto Generalitat como Ministerio de Interior como CENFE en este caso? Al final és la qüestió de la pandèmia, doncs que el que són els usuaris està clar que van baixar dràsticament, ara s'ha recuperat la normalitat, i per tant tant de Generalitat Valenciana, en aquest cas el president ho va dir quan va visitar la residència, va ser una pregunta que li van fer els periodistes, i en seguida ho va dir, que ell està treballant en aquest cas en Renfe per a recuperar el servei que vam tindre abans de la pandèmia. S'està treballant, està clar que no és la qüestió de la nit al dia que se recuperen les freqüències, però tant des de l'Ajuntament de Vinaròs, en aquest cas també la Diputació, perquè el president en les reunions que hem tingut en ells també se'ls ha traslladat aquesta necessitat, perquè és molta gent de la comarca que vaig a estudiar a Castelló, que vaig a estudiar a València, que necessita al metge o a fer les tasques del dia a dia que necessiten, és de vital importància si volem i ens creiem tot el discurs del medi ambient, de la seguretat vial. La veritat que tindre les freqüències com les teníem abans de la pandèmia, en aquest cas en Rodalies, la veritat que és una qüestió fonamental per a la nostra gent jove, que pugui baixar a estudiar, i la gent treballadora que hagi de fer les seus quehaceres a les capitals, en aquest cas Castelló-València. Sí, perquè a més és un problema añadido a la gent que està passant el problema de la pandèmia, gent està quedant sin treball, famílies que li està costant moltíssim tenir a un hijo, una hija o dos, estudiando afuera. Esto sí que es una cosa que me han comentado alguna vez así, más o menos por la calle o con gente que conocíamos,
que ahora, al no haber frecuencias, mucha gente que iba y volvía de Valencia o de Castellón ha tenido que coger un piso, con lo que conlleva el gasto de alquiler, luz, agua, comer, vivir allí. Y lo que me decían es que al final de gastarte 180 euros al mes, que es un dinero, en ir y volver, y también es un problema porque al final son 2 horas de ida y de vuelta, pero daba esa facilidad de no gastarse, como se gastan ahora, 400, 500 euros, que es lo que te estás gastando antes en 3 meses. Entonces, ese problema o ese añadido de las cercanías a mucha gente le ha descolocado. ¿Vale? Sí, sí, nosotros también, lo que son les queixes i també les reivindicacions ens arriben a diari. En aquest cas, per part dels usuaris, també tenim amics, tenim familiars que ho utilitzen i som molt coneixedors, així nosaltres ho traslladem a les persones responsables. Amb Renfe hem tingut diverses reunions per a tractar aquest tema i, per tant, després d'escoltar i de veure la paraula que va donar el president Puig de que la intenció és apretar per a que recuperen, espero i tinc la sensació de que se recuperarán más pronto que tarde. Otro tema caliente, la zona azul, el famoso convenio, contrato, concesión. Hay muchas informaciones muy variadas. Quiero la opinión desde dentro del alcalde, porque al final se ve tantas cosas y en una época en la que estamos hablando de fake news, de información falsa, tergiversada, al final llega la sensación de como si el ayuntamiento fuera, entre comillas, voy a decirlo así, que fuera tonto y no se entera de las cosas, porque he leído, he llegado a leer, a entender y a escuchar que llevan 3 años sin cumplir el contrato, que la deuda asciende a 130.000 euros, que los trabajadores no cobran, que las multas sí que las cobran, etc. Entonces, antes de dar una opinión o vertir algo, de palabra del alcalde, que nos digas un poco cómo está la situación para que la gente también entienda cómo está de primera mano. Que l'empresa no treballa i no ha fet les coses com una empresa normal, això està fora de tot dubte. Ahí estan el que són els expedients i estan tots els informes que s'han fet i s'han realitzat no des de la legislatura, sinó de la legislatura anterior, des de que es va iniciar el nou contracte. Els treballadors cobren, però no cobren quan toca, però sí que cobren. La veritat que no tenen un dia. Nosaltres parlem amb diferents treballadors i així els transmetixen, que tenen una irregularitat en el que és el període de cobrament, però sí que cobra. El que és el deute va ascendir, va arribar un moment que va arribar el deute en 300.000 euros. Ara fa qüestió de 2-3 setmanes l'empresa va realitzar un pagament de 150.000 euros. Este pagament de 150.000 euros lleva el que és perquè el contracte estipula que si hi ha 2 períodes de pagament que s'han incomplit podem obrir el que és l'expedient per a fer la resolució del contracte, que així nosaltres l'hem obert 2 vegades. En aquest cas l'empresa ha pagat i per tant ara està, i també paral·lelament ens ha demanat un estudi de que el que és el greuge econòmic, que per l'equilibri econòmic del contracte, que la qüestió de la pandèmia pues, també li ha trastocat el que són els seus números, ara s'està estudiant per part dels serveis de l'Ajuntament si és cert aquesta davallada econòmica, per també acabar de compensar el que és, o de posar en valor i posar en la realitat com està el que és la situació econòmica tant de l'empresa i del contracte. Per tant, és un contracte que no va tot el fluid com tindria que anar, amb tota la normalitat. És cert que ens ha portat moltíssims problemes, perquè al final sempre és a base d'escrits, a base d'amenaces, no? Per part de l'Ajuntament en la qüestió de renovar les barreres, renovar les màquines. Sempre hem estat tenint que forçar l'empresa per a que complís el que és la part contractual, però s'ha pogut anar solventant. Però és cert que contents no estem ni molt menys. La veritat que és una empresa que no ens agrada la manera de treballar. Primer, per la manera de tractar els seus treballadors, després per la manera de pagar el cànon que ha de pagar l'Ajuntament de Vinaròs i, per tant, és una qüestió que no és gens fàcil. Al final, els serveis jurídics de l'Ajuntament són els encarregats, i en aquest cas també el Departament de Contractació, són els encarregats de fer tota la tramitació i de portar cap endavant la resolució o no la resolució d'aquest contracte, i les coses estan fent sempre garantint el que és i posant sempre dalt de tot l'interès de l'Ajuntament de Vinaròs. Nosaltres aquí no tenim cap interès ni particular ni ningun tipus de que aquesta empresa, una empresa de Madrid, de que porti el que són el contracte. Si se fan les coses com se fan és sempre perquè els serveis jurídics així ens ho recomanen. Nosaltres tenim clar que el que tenim que primar i tenim que sempre estimar són els interessos de l'Ajuntament de Vinaròs, portar-los cap endavant i per tant en aquesta qüestió el que és l'expedient està tot escrit, està tot pujant, no s'amaga res, tota la informació que se demana, tota la informació, l'accés als expedients s'ha donat sempre i, per tant, nosaltres, aquest contracte acaba, no sé si recordo malament, al febrer del 2022 i, per tant, arribarem o no arribarem, però, en aquest cas,
el que és la petició de la resolució. En aquest pagament de 150.000 euros per part de l'empresa, el deute ja s'ha rebaixat per baix d'aquests dos canons de pagament i, per tant, ara per part del servei jurídic s'està mirant aquesta qüestió de l'equilibri econòmic. Com acabarà, d'aquí els propers mesos veurem, però la veritat que el que és el seguiment per part del responsable del contracte, que és el cap de la policia local, i per part, en aquest cas, del Departament de Contractació, és que tenim la lupa posada des d'aquesta empresa i se fa tot el possible. Primer, una, per no perjudicar el que és els interessos de l'Ajuntament, i segona, per donar un servei que s'ha de donar com és el de la zona blava. I hi ha que garantir el que és el servei i garantir també que l'Ajuntament de Vinaròs no surti perjudicat. Te voy a hacer las tres últimas, tres, cuatro últimas. Una también, al final hemos leído, hemos visto mucho, se ha debatido muchísimo el tema del vial único de la Costa Sur, con esa comisión de investigación, vamos a llamarlo así, un poco, no sé, porque tampoco hubo mucha información del tema, ni de los propios que hicieron la comisión, ni de por parte del ayuntamiento. Y al final me acuerdo que me apunté en su día y me los he puesto aquí, que la resolución, un poco lo que decía mucho, era que era algo que se había hecho con precipitación y con arbitrariedad. Yo soy vecino de Costa Sur. Sí que es verdad que a los vecinos no se nos informó y que fue algo que, no de la noche a la mañana, pero sí que en cuestión de 3-4 días se nos fue a informar y hacer. Y siempre nos preguntamos lo mismo, bueno, Costa Sur, qué es ancha y qué tal, doble carril, y Costa Norte, doble sentido. ¿Cómo fue un poco el entender ese cambio? Primer que res va ser per la necessitat de quan es van soltar de lo que és les restriccions d'estar tots a casa, les imatges que teníem pel carrer de tota la gent caminant, que va ser per necessitat de fer aquest pas, i després es va considerar que era un pas acabar de consolidar-lo, perquè nosaltres en el que és el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, el famós PEMUS, que portarem a exposició pública, ja s'ha fet el que l'exposició pública té que passar al plenari per acabar de certificar aquest pla de mobilitat, és una de les qüestions que es marcava. Hi ha que recordar que el mateix Servei de Costes també ens indica que una de les prioritats per a rebre-lo, perquè recordem que tot el que és la carretera de la Costa Sud, la concessió no s'ha renovat. Ara mateix, després de 20 anys, va caducar el que és la concessió, no s'ha tornat a renovar perquè una de les condicionants que ens posava, en aquest cas, el Servei de Costes, era peatonalitzar o llevar o apartar el que és el trànsit rodat dels vehicles el més possible, en aquest cas, de la façana marítima. Per tant, vam considerar que era una decisió acertada. Penso i continuo pensant que ha sigut una decisió acertada. Ahí està el resultat de tota la gent que disfruta, en aquest cas, de les bicicletes, de la gent passejant, de la gent corrents. Penso que ha sigut un encert. Està clar que la molèstia o el canvi d'hàbits per a la gent que viu o que es viu a la Costa Sud ha sigut important, perquè acostumbrar a tindre el que és el circuit d'una manera molt clara i molt rodona, doncs ara has de buscar la sortida o a la Nacional o per Salinas XR, i per tant sí que és una molèstia, però al final el que parlem, vas en vehicle, vas en cotxe, sí que tardarà 5 minuts més, però la seguretat vial que es guanya per als practicants esportistes de bicicleta, d'esports, de la gent que va caminar, la veritat que per mi és un canvi que ha estat molt, molt positiu, i diguem, hi ha que sumar-li també a tot el que és el carril lúdic de l'Ermita. La veritat que Vinaròs a poc a poc s'està convertint o estem obtenint unes vies molt segures per a practicar esports en xiquets, en bicicleta, corrents, i crec que la dinàmica no és només Vinaròs, sinó crec que totes les ciutats van en el que és la qüestió mediambiental apostant per aquestes vies, d'apartar el que és el vehicle del centre de les ciutats, intentar que la gent camine, utilitzi el que és el transport públic, i Vinaròs no sé de què queda atrás. És una decisió que va ser presa en coneixement en part d'arquitecte, de la policia local, de l'equip de govern. Penso que va ser una decisió acertada perquè se van posar sobre la taula mil i una opcions de modificar el que és carrer Sant Francesc, el País Valencià, la Costa Nord també es va mirar de fer el carrer únic, però al final tenim el coneixement, no?, de que el que són els connectors de la Costa Nord i la Nacional 340 no és el mateix en les mateixes
bones condicions d'asfalt, d'amplitud que tenim a lo que és són la costa sud. Són més caminos que calles. Correcte. Llavors, per fer el que és el mateix que han fet a la costa sud, a la costa nord, requereix de molt més treball, d'asfaltar certs camins, d'intentar que la gent no tingui que fer grans voltes en el vehicle per a tornar a casa, i per tant és una qüestió que està damunt de la taula, que se té que estudiar amb més deteniment, però que també a la llarga hi ha molts de veïns que ens reclamen que a la costa nord hem de fer el mateix, però no és fàcil, la voluntat i les ganes sí que ens agradaria, però sempre garantint que el veí que viu, en aquest cas, o costa sud o costa nord, es vegui el més mínim perjudica possible. Per tant, guanyem moltíssim en seguretat vial i també el que és la qüestió mediambiental crec que està fora de dubte que s'ha guanyat moltíssim. ¿Le vais a poner nombre? Porque nosotros en la zona, pues, he visto que algunas reuniones tienen con vecinos de la zona. Nosotros prácticamente desde la rotonda de Plaza de Toros, que es cuando empieza, hasta Egualiva, los que vivimos ahí le ponemos dos nombres. Uno es el Paseo del Colesterol. Ese es el de toda la vida. Que es el de toda la vida, pero es que también lo llamamos la autovía de la playa. Porque al final, entre bicicletas, patinetes, gente corriendo, gente caminando, es una pasada. Es una pasada. Eso no es una avenida, es una utopía. Una utopía de gente que va, que viene. Sí, sí, sí. Al final, si hay que buscar el nombre, nosotros en Costa Sur le ponemos nombre enseguida. Y sí, después, dos cuestiones que... bueno, tres cuestiones así más cortitas, pero bueno, el tema de los cines en el centro comercial fue algo que al momento se le dio mucha importancia, mucho bombo, incluso se habló de hacer ahí el festival de cortometrajes. Nos levantamos un día con la noticia de que la empresa decide que de momento, por las causas al principio de la pandemia, aborta el proyecto. Sí, pero no es només la... Vam tindre molt mala sort de que quan estava ja tot, se pot dir que signat ja sobre la taula, de començar un projecte que fa anys i panys que Vinaròs va detrás de tindre una sala de cinema o un multicines en condicions, ho teníem ja a tocar, ens va aparèixer la qüestió de la pandèmia, i no és només Vinaròs, que està en els cines que estan tancant o que tenen moltes dificultats econòmiques per a tirar endavant. Ara mateix hi ha que ser conscient que invertir una empresa en obrir un multicines, un cine, que s'ho hem de pensar dues vegades perquè ja estem veient, no?, que tot el que són les estrenes de les pel·lícules s'estan fent per les plataformes digitals, que és un món, que un sector que ho està passant molt malament, el sector, en aquest cas, dels cines, que s'ha de recuperar, se li ha de donar l'ajuda, però estem veient que el que són les grans empreses no estan apostant per recuperar aquest cinema. Veurem el que passa. Nosaltres, les últimes conversacions que vam tindre amb la gent del polígon, la gent que gestiona, en aquest cas que tenia que gestionar tot el que és el multicine, estaven en pessimistes, però tampoc acabem de tancar del tot la porta a tindre la possibilitat de recuperar i de fer alguna sala de cinema allí on tenia que anar ubicat. Veurem com evoluciona tota la qüestió de la pandèmia, també la qüestió econòmica, i si Vinaròs d'una vegada pot tindre un cine en condicions perquè la gent pugui disfrutar, en aquest cas, de les seves pel·lícules preferides. Corral de Batet, La Cotxera de Batet, perdona. Al final és una qüestió que també ha caigut al públic general. Què va aquí, què no van a fer, què no sé què. Se decía que si al principi va a un museu, que si després al final va al centre de inspiració turística. ¿Se llegó a plantear algún momento el decir, mira, nos sentamos y hablamos todos y hacemos una propuesta o una, entre comillas, asamblea común y decir, ¿qué va allí? Porque al final todo el mundo quería lo suyo allí, que todo el mundo quería decir, no, aquí va esto, aquí va un museo. Al final, el que és la qüestió del cotxe la cotxe de Batet o del Corral de Batet, nosaltres tenim claríssim que el centre d'inspiració turística o d'interpretació turística tenia que ser sí o sí. Recordeu que al principi se parlava de lo que és la cooperativa del port, l'antiga lonja, correcte, de recuperar-la i ficar-la allí. Se va descartar perquè al final no va arribar a un acord en ports perquè es posava un cànon de pagament i al final no es veia lògic que l'Ajuntament tindria que invertir, no sé, en voltant dels 800.000 euros i a sobre cada any estiguessin que fer pagar un cànon. La veritat que vam intentar el període que s'amortissés en deute zero, al final va ser impossible arribar a cap acord en ports perquè són molt tancats en aquesta qüestió. I per tant, una de les qüestions que tenim claríssim que el centre d'inspiració i d'interpretació té que anar sí o sí. Estem veient que en aquest cas turisme de Vinaròs, el departament de turisme està volcat en la qüestió de totes les noves tecnologies, som referència, això ho va dir el director d'intel·ligència turística l'altre dia, que és el certament de la cuina aplicada al llangostí, que Vinaròs és un dels proves pilots, un destins referència en el que és la modernitzar
i també tot el que és aplicar les noves tecnologies en la qüestió del turisme, i per tant és una de les apostes que tenim clares, i en aquest cas tenim 100% segur que el que és la qüestió del turisme anirà ubicada al Corral de Batet, perquè li volem potenciar, és una de les indústries que tenim nosaltres a la nostra ciutat, i pensem que un centre com el que se planteja des del Departament de Turisme per a que la gent tingui un punt de referència per a visitar i conèixer el que és Vinaròs i el que és la comarca, en aquest cas, però no només parlem de Vinaròs, sinó que també parlem de conèixer la nostra comarca i tindre la referència a la seva capital, crec que és una aposta clara i ferma per part d'aquest equip de govern i per part del regidor, en aquest cas de turisme, de Marc Calvella, que ho té claríssim de la idea que té, que vol i de quina manera ho vol muntar. I per acabar, te voy a hacer un poco el avance de lo que será la Lupa, uno de los temas de la semana que viene, pero me interesa la opinión también del alcalde, porque creo que es una cosa que afecta a todos y también afecta al municipio, a sus arcas municipales, como es la subida o el cambio de las tarifas de luz. Yo me he mirado mi factura, ¿vale? Y a mí mi factura de facturar un 8 céntimos el kilovatio me pasa a 0,17 en hora punta, pero es que he preguntado a comercios y me cuentan que en su, sabes que ahora te envían el cambio y tal, de pagar 0,9 pasan a pagar 0,21. Entonces, imagino que ese mismo, porque como va por el tema de potencia y tal, imagino que ayuntamiento también le supone un coste añadido. ¿Crees que nos han colado un poco por lo bajín y una subida a todos? Sí, está claro que lo que son las industrias o las grandes empresas, en este caso de electricidad, no només de electricidad, porque también al final están todos en el gas, todo lo que son energías, al final todos los que... Els grans consells d'on se prenen les decisions, no és normal que els polítics que tenim o que se jubilen acaben formant part d'aquestes grans empreses, i per tant no sé si és un gol, jo crec que encara hi ha o se tindrà que parlar molt d'aquesta qüestió, perquè no és normal. S'estimava que la factura, una factura normal, la mitja fent l'estimació que pujaria uns 25 euros al mes, és una autèntica barbaritat, el que no pot ser és que s'intenta ajudar la gent en tot el que s'ha passat, en tots els problemes que tenen les empreses, i de tant en tant doncs, estem veient com s'estan pujant els preus de l'electricitat, doncs, després vindrà doncs, el tema del gas, ara també s'estava el globo sonda que van tirar del tema de les autopistes una altra vegada de recuperar una part del pagament, i per tant crec que hi ha que reflexionar molt, en aquest cas per part del govern d'Espanya, que també ve supeditat per totes les restriccions i totes les imposicions que es posen des d'Europa, per tots els Next Generation, dos fons d'estos que ens tenen que aplicar, que els marquen un cert ítems en qüestió econòmica, i per tant el govern tindrà que posar-se molt seriós. Avui també sortia, o sigui, la ministra, que té que estudiar una altra vegada fent cas a l'informe que ha fet la OCU, també el portaven, se'l feien seu, i han de parlar una altra vegada les empreses, perquè s'està veient que en aquests dies que portem de la nova tarificació de l'electricitat, està veient que no se busca el que és ajudar a la gent, que no se busca la qüestió del medi ambient, sinó que se busca és augmentar el que és el benefici de les grans empreses, i per tant no pot ser, s'ha de replantejar tota aquesta qüestió, fer cas a la gent que n'entén i aplicar unes noves tarifes més racionals i més normals. Està tot el tema de lo que és les energies renovables, que s'aposten també per energies renovables, però que ajuden a la gent a que aposten per aquestes energies, perquè al final, si una cosa te surt més cara que l'altra, pues la gent, lògicament, no se tira correcte. Yo había hecho un cálculo, más o menos, con la factura que tenemos, donde, el lugar donde trabajo, he pedido una factura, hemos aplicado al final los ítems de horas y más o menos los kilobytes que pensamos que se consumen por día, y nos hemos dado cuenta que de la factura que son 200, lo hacemos redondo porque con los picos, de 200 euros que se paga de luz, se va a pasar a pagar este mes 308, son 108 euros. Claro, yo contaba, son 108 en un comercio, en un local, ¿cuánto tiene que pagar el ayuntamiento de más? Porque si al final hacemos una cuadratura del círculo y contamos que son 2.000, pasaría a pagar 3.080 o 3.800 euros de luz del ayuntamiento. Al final, a final de año, se está pagando pues el 35% más de facturación. Sí, sí, nosaltres aquí també hi ha que dir que l'Ajuntament, des que va rebre el que és entrar en els plans EDUCI, en els fons EDUCI, s'ha tirat molt a canviar tot el que és l'estalvi energètic, s'han canviat moltíssims focos a LED, s'està renovant tot el que són els sistemes elèctrics. En aquest cas sí que hem notat nosaltres també una rebaixa del que és el consum elèctric, però està clar que si hi ha una família
a una casa normal li afecta, doncs imagina't a l'Ajuntament en tot el volum que té d'instal·lació elèctrica per a pagar, perquè les factures són molt grans, el que és la factura anual de l'Ajuntament de Vinaròs. I que ese dinero hay que quitarlo, entre comillas, d'altres partides al final, perquè el pressupuesto siempre es el que es, va marcado y no... Correcte. No sé si hay. És una qüestió que se'n parlarà, encara no està tot dit i per tant esperem a veure com evoluciona, però la veritat que se tenen que posar les piles perquè no l'han acertat. Pues que sepas que este tema es el que vamos a llevar también a la mesa el próximo lunes, pero me gustaba también saber un poco la opinión del alcalde, porque al final sois los que conocéis de primera mano todo este entramado de facturaciones y tal. Así que bueno, ha sido un placer, porque al final hemos hablado de casi todos los temas, dejo algunos pero muy superficiales por ahí. Mira, una pregunta, esta sí que me voy a quedar. Este fin de semana el Vinaròs Club de Fútbol se juega también el ascenso a preferente. Si gana es matemáticamente equipo de preferente, si no, bueno, hay una serie de variantes. ¿Irá el alcalde a echar una mano? Morem. ¿A dejarte la voz? Volem, vam estar l'últim partit, sí que vam estar aquí en el Benicàssim, que vam empatar a dos, l'últim partit aquí a casa. Ara s'està parlant el president, en Víctor, a veure de quina manera s'organitza l'autobús que des que baixa este diumenge als Ibarços. Sé que estaven totes les entrades venudes, però sí que representació municipal hi haurà segur, perquè en este cas en el primer tinent alcalde i en el regidor d'Esports, en Marc i en Chechu, està garantida la representació municipal. I jo intentaré també baixar, a veure si el que és la qüestió familiar em permet, però crec que és un partit molt important per estar, per donar el recolzament al Vinaròs Club de Futbol, i a veure si acaba de guanyar i confirmem el que és l'ascens. I per assegurar el derbi, s'asseguraria el derbi con el descenso del Benicarló a preferente i los ascensos del Vinaròs, y otra vez volver a ver esos duelos. Bueno, Guillem, muchísimas gracias. Digo, no me queda casi ningún tema por delante, pero es que creo que lo más importante ya los hemos debatido aquí. Te deseo, sobre todo, salud y paciencia para lo que queda, porque ya te digo, yo tengo gente que también trabaja en ayuntamientos. He dicho antes que tengo un amigo que es concejal en otro ayuntamiento, que el cual está hasta arriba de faena, así que lo mismo que digo a él, que es paciencia, suerte y ánimo, porque al final lo que queda no sabemos lo que nos va a venir a la vuelta de la esquina. No, la veritat que en estos dos anys que portem de legislatura vam passar només començar a Glòria, que també va ser un repte bastant important de gestionar en totes les destrosses que ens va ocasionar. Després ens recobrem de Glòria i enganxem en la pandèmia, en 15 mesos. No sé què ho passa més, hi ha un meteorito, alguna... Tuvimos suerte que el tema de Filomena se fue un poquito más arriba, porque més cap al centre. Solo faltava que també nevara por aquí, ja seria... No, la veritat que fora bromes és... Ha sigut dos anys molt intensos, ens ha permès aprendre moltíssim en el que és la gestió municipal en unes circumstàncies que la veritat que crec que poca gent les haurà viscut abans que tots els que estem en els ajuntaments, en les diputacions, en la Generalitat, que el que han passat aquesta pandèmia, la veritat que molt poca gent a l'hora que és la gestió municipal ho ha pogut assumir i aprendre. Nosaltres crec que ha sigut un màster accelerat en el que és en aquest cas de com reaccionar davant d'una emergència sanitària i per tant esperem que aquests dos últims dos anys de legislatura sigui una cosa més pausada, que es poguessin dedicar i poguessin parlar de temes del dia a dia, que és la qüestió política de com està la nostra ciutat, i per tant desitjo que no només per a l'Ajuntament, sinó que la veritat que per a tota la gent que tinguéssim un final de legislatura, aquests dos anys que es queden fins al 2023, el més normal possible és que recuperéssim el que és la nostra el nostre dia a dia que coneixíem abans del març del 2020, i així encaréssim el que és este final, aquests dos anys, i que poguéssim gaudir tots plegats d'aquest final de legislatura, que almenys aquí a la ciutat de Vinaròs tenim molts de projectes que volem finalitzar i pensem que se li notarà a Vinaròs un canvi molt important si acabem de consolidar totes aquestes infraestructures que tenim pendents. I Marcina, gràcies per estar aquí amb nosaltres en Maestrat. Ha sigut un plaer. Per fer la inauguració d'aquest nou plató, del nou programa. Y a la gente que nos ve, emplazarles ya al próximo lunes a las 7 de la tarde, que estaremos en directo con el primer programa de La Lupa. Como habéis visto, no nos dejamos ningún tema en el tintero, ponemos la lupa en cada tema, sacamos lo mejor o lo peor de la cada persona de cada tema. Así que nada, nos vemos el lunes aquí en Maestrat Televisión, en vuestra casa. Hasta el lunes.